germans Hugo i Domi Peris estan al capdavant de l'escola de pilota Pellicer de Bellreguard, a la Safor. La seva estructura actual és ben jove. Sí, n'hi havia una escola de fa molts anys ja, però estava una miqueta desestructurada. Entonces, fa 3 anys és com on anem, parlem en l'Ajuntament i anem de la mà de Diego Parra, que va faltar fa l'any passat, i decidim muntar una escola un poc més seriosa, més organitzada i més professional, com aquí que dius. I res, l'Ajuntament mos diu que sí, que mos apoya, comencem a treballar en l'escola i res, des del primer any vam començar, antes de que venguera Diego teníem uns 10-12 xiquets i des d'aquest moment hem continuat creixent i ara en aquest moment som una trentena de xiquets. Així competim en 4 modalitats, competim one wall, frontó, raspall i escala de corda. Ens centrem lògicament en més en el raspall perquè la nostra zona és més de raspall, però tenim, no tots, però n'hi ha molts xiquets que competeixen a les 4 modalitats. Així tenim des de benjamí, aleví, infantil, cadet i juvenil. A part de que és un esport nostre, que n'hi ha que fomentar-lo com siga, els xiquets els agrada. Quan ho coneixen, els agrada molt. És el gran desconegut de l'esport de la pilota, però en el moment que venen els xiquets els agrada i continuen. I és molt important en un poble que no es perga el que és nostre. Un darrere d'un altre. Agarre un nou molt bé. Primer, segon, tercer, quart i últim, d'acord? A banda de participar en les diferents competicions dels Jocs Esportius de la Comunitat Valenciana, l'Escola de Bellreguard busca uns objectius molt concrets. El primer i fonamental és que els xiquets coneguin la pilota, que els comencin a tocar la pilota i ensenyar-los el que és este món. Després ja intentem que els agrade i després que continuen i fer figures, que és el que importa. El que ens interessa és companyerisme i que disfruten. És que és lo principal que n'hi ha, sí, que disfruten, que juguen i companyerisme. Jo vaig agarrar l'escola després d'un any, any i mig, d'una altra persona que per motius laborals se ho va tindre que deixar. I jo vaig començar l'escola en 6 xiquets. Vam començar pues, a acabar temporada i a veure què passava. L'any següent n'hi havia 14, després 15, i ara ha anat prosperant fins a la quantitat de quasi 30 alumnes que tenim avui per avui. Per tot, tens que saber de tot. Tu, si jugues a escala de corda i no tens baixos, els baixos els agarres en raspall. Al frontó domines i toques les 2 mans. Tens que jugar a tot per poder ser bo. Per arribar a tot, tens que tindre tot. Esquerra, dreta, volea, bragueta, raspar, tot. Un trinquet com el de Bellreguard és perfecte per a una escola, però sobretot és el lloc d'encontre de molts xiquets de la Safor i de comarques veïnes. Vas decidir jugar a la pilota perquè vas veure que era apassionant, la gent del trinquet era molt, molt respectuosa, molt generosa, respectaven els jugadors. A mi m'agrada el raspall perquè jo veig que hi ha més gent en el trinquet, que els companys respecten els altres. La pilota està molt viva entre els nostres joves, que siga sempre així. Si cantem mai morirem.